La nostra ha decidit donar més protagonisme als clients per decidir a quins projectes solidaris donarà suport a l'entitat. Aquest spot forma part de la campanya de la nostra que contempla una nova forma d'ajudar. L'any que ve no només subvencionarà projectes, sinó també activitats solidàries. Però la principal novetat és que ara els clients seran decisius per donar suport a les iniciatives que es presentin a convocatòria des de la seva obra social. Els clients rebran un punts i aquests punts els podran otorgar a un determinat projecte o a unes determinades activitats. En funció d'aquests vots, les entitats que rebin més vots, pues rebran més recursos, diríem, que les que tinguin menys vots.